El sindicat de Mossos d'Esquadra, USPAC, denuncia un cop més el tancament de 6 sectors de trànsit del cos a tota Catalunya, entre ells el de Móra d'Ebre. El sindicat assegura que amb aquests tancaments i la reducció d'efectius, el temps de resposta en cas d'accident s'incrementarà. Des d'USPAC ens hem oposat des del principi, l'any 2016, al tancament de diversos sectors de trànsit d'arreu del territori, com per exemple el de Móra. Creiem que és una responsabilitat majúscula tancar aquest sector, ja que comarques com la Ribera d'Ebre i Terra Alta no pot ser que depenguin de trànsit de Tortosa, amb el temps que suposaria la reacció d'una patrulla en un cas d'emergència. Quan es faci efectiu el tancament, encara sense una data programada, només quedarà una secció de trànsit dels Mossos a totes les Terres de l'Ebre, concretament la de Tortosa. No pot ser que unes comarques que tenen unes vies de servei tan importants com la C-12 i la Nacional 420 es quedin sense patrulles de trànsit. Per això, des d'USPAC, creiem que és una responsabilitat majúscula el tancament dels sectors de territori. Des del Departament d'Interior asseguren que aquests tancaments responen a una decisió estratègica per concentrar els recursos i que no obeeix a una reducció d'efectius, sinó a la seva redistribució. També afegeixen que aquesta decisió no posarà en risc la seguretat viària.